tindré l'oportunitat de fer una reunió amb el president de la Generalitat Valenciana, amb Ximó Puig. Com tots vostès saben, ell avui és a Barcelona, participant de diverses activitats i doncs eh, vam convenir que, que seria una oportunitat per poder-nos eh, reunir i tractar qüestions d'actualitat i d'interès compartit. Evidentment, eh, la situació eh, fiscal en la que doncs, genera aquest avantatge competitiu fent aquesta competència deslleial per part de la Comunitat de Madrid és un d'aquests elements compartits, d'aquests interessos compartits, en parlarem, i parlarem de moltes altres coses. He tingut l'oportunitat de parlar amb ell en aquestes darreres setmanes, telefònicament, i ara tindrem l'oportunitat de fer aquesta, aquesta reunió presencial, i crec que l'hem d'entendre dins de, de la normal relació entre dos governs que comparteixen moltes coses, que en els territoris respectius compartim moltes coses i també compartim moltes preocupacions i en aquest sentit doncs, eh, uh, farem aquesta reunió que espero doncs, que, que vagi molt bé i estic convençut que així serà. I respecte a la mesa de partits que es convoca aquest divendres, hi ha hagut una feina prèvia molt important per part del govern, especialment per l'àrea de processos electorals, per la, eh, uh, la preparació de les eleccions. Uh, hi ha diferents aspectes l'organització de les meses, etc que s'ha estat treballant ja en bona part a través del Proficat, i la nostra voluntat és que totes les qüestions que siguin una mica diferents d'unes eleccions ordinàries, les que es fan en un moment en què no hi ha pandèmia, doncs siguin àmpliament compartides i que estiguin fetes en base al consens. I per això, doncs, el govern, en tant que ens pertoca organitzar les eleccions a nosaltres, ens reunirem amb, les, amb els grups parlamentaris, al Parlament de Catalunya i s'explicarà doncs, tot el que està preparat i amb la voluntat de que si s'han de prendre decisions doncs les tinguem eh, acordades prèviament i que per tant siguin àmpliament consensuades. Tots volem que les eleccions vagin eh, des del punt de vista organitzatiu el millor possible i per tant facilitar al màxim eh, i garantir el dret a vot eh, de tothom i fer-ho també amb la màxima seguretat. I estic convençut que això també ho comparteixen tots els grups parlamentaris i que, per tant, serà una reunió molt fructífera.